L'Ajuntament de Mataró vol transformar el Museu de Mataró abans que acabi el mandat. Segons ha explicat a micròfons de TV Mataró la regidora de Cultura Heidi Pérez, estan treballant des dels despatxos del carrer Sant Josep per convertir els espais expositius municipals en un museu comunitari. Aquesta iniciativa, més estesa al nord d'Europa, pretén que aquestes sales d'exposició puguin explicar la història local a través dels relats, accions i experiències dels mateixos protagonistes, en aquest cas dels mataronins. La voluntat del govern és que la transformació sigui efectiva abans del 2027 i pugui ser un nou reclam perquè la ciutadania entri al Museu de Mataró. Els museus han de ser també una cosa que interpel·li la ciutadania. Jo crec que canviant una miqueta la mirada i anant a això que es diu a Europa dels museus comunitaris, crec que podem fer també que les xifres augmentin. Un museu comunitari és explicar-te, per exemple, com ha estat la ciutat des del jo. Jo com a dona treballadora, jo com a home recol·lector, i t'explico la història de la ciutat des de diferents perspectives i mirades. I això fa que les visites vagin retornant a veure què m'expliquen ara. A hores d'ara es desconeix si podria ser Can Marfà o quin dels equipaments municipals es podria transformar o si seran totes les seus del Museu de Mataró. Sigui com sigui, la ciutat de Mataró podria ser pionera amb aquest model de transformació. El més similar el podríem trobar a Cabrils, amb l'Associació Museu Comunitari de Cabrils, que, malgrat que té aquest nom, actua de forma privada i no té seu física.